Els joves intèrprets de l'obra Teatre i Prou del Col·legi Santa Mònica han estat seleccionats per participar a la final dels Premis Buero de Teatre Jove que se celebra a Madrid d'aquí només una setmana. Els hem acompanyat als assajos, entre nervis i també l'alegria pel reconeixement. Això que dius, qui m'omple de dubtes i d'angoixa? I d'insomni, sí. És un fragment de l'obra Teatre i Prou, l'interpreten els joves del grup Kinderly del Col·legi de Santa Mònica de Palma. Fa tot just una setmana varen saber que són finalistes dels Premis Buero de Teatre Jove. Una gran sorpresa, atesa la història, que comença quan un alumne empaita el director. Vinga, anem a presentar alguna cosa, que no perdem res. I ell, que no, jo, vinga, vinga. Va dir, vinga, i de presentar en Teatre i Prou. I la vam presentar, i un dia, de cop i volta, vam mirar a Facebook i vam veure finalistes autonòmics, la Kimberly, Teatre i Prou. I se va quedar, ostres, clar, no mos esperàvem per a nada. Ara es prepara una correcuita per anar a Madrid. Allà hauran de competir amb altres dos seleccionats. Per això... Han començat a fer salts superforts, ja de tots els dies. Quedàvem a les 11 aquí, fins a les 8 del vespre. Som un grup molt loco, tenim agrada fer molta broma i tal. Però, de dir, quan m'ho hem de posar seriós, a vegades m'ho hi posam. L'obra mostra el teatre en si mateix, el que veiem a l'escenari i el que hi ha al darrere. Monòlegs, coreografies, enfrontaments i un regafons metafísic. Joves que parlen de teatre i expliquen teatre, i ho expliquen com aquests diamants en brut, que no són actors professionals, però que viuen i senten amb la seva energia jove, mostrant també el concepte de teatre, crec que en els professionals del món del teatre els ha pogut atreure. La fita és d'aquí una setmana davant d'un jurat integrat per actors i directors de renom. Ara només manca bona feina i sort.